Un gotet de llet i a dormir. Un podcast sobre criança i supervivència extrema amb Miguel González i Ricard Fernández. Ricard, comença tu perquè jo avui no puc parlar. Bon dia. Com estàs? D'acord, Miguel. Des de la tomba d'un gotet de llet i a dormir, històries. M'he trobat un pare al ja comencem col·le. a tocar. Sí, La gent ha de saber. O sigui, jo li he dit al Miguel, fem proves de so abans. No, perquè això... A tu et mola començar i clar, veure que toques, perquè no estàs tocant res. Sí que toco, sí. Després això, al final, la gent... Bueno, no sé si ho noten, però jo ho noto. Escolta, he anat a buscar la gala al col·le avui, i què? i hi ha hagut un pare que m'ha dit... Dels una mare, nostres o sí, dels nostres, que m'ha dit, però com vas a gravar així? No tens vergonya o què? Encara m'adivino la mare. Tens vergonya o què? No, jo estic pensant la mateixa, però no era. No era la que tu estàs pensant. No era la que va venir al podcast. No? No. Ah, que és bona noia i Sí, seria normal que et digués hagués pogut cuida't, ser, però cuida't. no. Hagués pogut ser. Sí. Bueno, que no és... Bueno, doncs mira, los refredats i el que passa amb la gola. Sí, i més quan tens crios, hòstia, els virus no paren d'entrar i sortir. Jo, com que també treballo amb nens, ja, jo crec que a casa estem bastant immunitzats, l'Ariadna i jo, tot i que he de dir que ella té el superpoder de no posar-se mai malalta. Fa, crec que 17 anys que anem junts, no es posa mai malalta, tio, l'Ariadna, jo és que al·lucino. Jo penso que a mi em passa Jo ho igual. agafo tot. La meva dona li passa en 2 o 3 dies, la nena també, i jo soc pues, més vulnerable, digue-li així, i ho agafo tot. És un col·lectiu vulnerable. Col·lectiu vulnerable, exacte, correcte, sí. Bueno, no Escolta'm, sé, m'he mira, mullat de la pluja i m'han passat t'he una portat sèrie de cosa? coses que Toca. podrien ser. Què m'has portat? A veure Què és què això? A veure, és una cosa rodona, És difícil. amb un cable, no sé què és. És amb un USB, és... això és un collar, no sé què és, per què serveix. Però ara t'ho explicaré. Això Això és el que se m'ha trencat 20 minuts abans de gravar, que és on aguantem el mòbil per fer els primers plans del convidat. I per què porta un USB? És l'aro de llum. És l'aro de llum, vale. I se m'ha trencat Què vols abans dir? de gravar. Se t'ha trencat de quina manera? Doncs s'ha trencat el plàstic. No sé, he forçat un tornillo i he fet clac. És arreglable? És reparable? No. No. Vale, I el mòbil el tinc aquí recolzat damunt de l'ordinador. Doncs mira, comencem anunciant una cosa que ja fa diversos capítols que està en marxa, però que no l'hem dit per això dels temps, i és que tenim nova web, sí, és veritat. tenim nova pàgina web, Sí. i el botó de donacions funciona ja, que no funcionava, però ja torna a funcionar. No, però sí, la web és la mateixa, que ho sàpiguen. Sí, ungotetllet.cat, li hem fet un restyling, però molt xulo. vale? Li hem fet un Molt xulo. restyling. I La posem. Sí, la Vinga, posem. que es vegi. I què més? I el botó de PayPal ja funciona, vull dir que si ens voleu pagar un aro de llum, doncs perfecte. Sí. O deixar-nos un missatge de veu que l'escoltarem. O si no, sempre fem veure que el robi un nen. Com? El robi un nen. Un dia anem a una botiga i que educatiu. el robi. Posem Sí. el cotxe. Ha sido el niño. Això Ja està, passa. el portem. Alerta que això passa, eh? Ja, ho sé. Això passa de veritat. Ho sé. Vull dir que pots sortir d'algun comerç amb una borsa de coses a la butxaca. Escolta'm, conta't la setmana. La setmana... Mira, estem gravant a dia... Dimarts, dia què? Avui és dimecres, no? Avui és dimecres, vale. Sí. Doncs dimecres dia 21. I ha estat una setmana molt tràgica a nivell de successos, a nivell d'accidents, a nivell ferroviari, i a mi em preocupa, com això ho reben els nostres fills. No sé si el teu fill ho sap, o t'ha dit alguna cosa, o viu aïllat del món news, per d'alguna manera. El meu fill viu aïllat del món news com una miqueta jo i em sap greu. No, doncs no sé què dir-te. Perquè quan va passar, Sí. ni me'n vaig enterar. O sigui, a casa nostra, sempre t'ho dic, tenim una tele, que és la que em vaig comprar quan tenia 21 anys, I no per jugar a la funciona. Play. Aquí està. És de tubo, No. d'aquelles de sintonitzar. Sí, no, rodeta. no una tele i llavors... És amb rodeta. És com que... Mira, abans m'he agafat aquest matí al diari perquè hi havia moltes coses a Tarragona i m'interessava d'aquest gratuït, el Més Tarragona. Molt bé. Però... Si ens volen patrocinar, també. Soc lent rebent les notícies avui dia, perquè estic Saps fent que- tantes coses que me'n vaig enterar tard. Saps que ha mort Michael Jackson, no? Sí, de Vale. fet, avui, Sí. treballant, tornant amb una companya, m'ha dit, ostres, Déu-n'hi-do, no?, lo d'aquí el tren, i feia referència a un altre accident. Sí, I és dic, que en va ara haver ja 2 més. M'he perdut. És que en va haver 2 més. Portem 3 accidents en una setmana. Clar, sí que és veritat que suposo que per defecte professional
estic molt pendent de la ràdio, estic molt Bueno, pendent de Tu la tele. comuniques aquestes coses. Correcte. I sí que és veritat que fins i tot m'agrada viure les nits aquestes apegat a la ràdio, val? Enganxat a la ràdio. És inevitable perquè en algun moment he posat el Telenotícies i la Gala ho ha vist. I llavors ha estat la pregunta de papa, què li ha passat amb aquest tren? Perquè hem de posar la imatge del vagó doncs, 3.000 milions de cops. No, No estàs d'acord? jo crec que hauríem de ser més respectuosos i més curosos amb la gent que ho està passant malament, en aquests casos. I no anar a buscar tant el groguisme i la declaració de la persona que... bueno, m'entens, no? Per on vaig? Que portava, que si havia vist tal, o que si s'havia fet tal, o que si s'havia trencat tal cosa, o si havia vist el que havia vist. Pensaves el mateix abans de tenir una filla? No. A vegades me deixava portar jo fins i tot, m'havia sorprès indagant aquestes coses, no? Buscant-les, i ara m'ha canviat una mica la percepció. Bueno, al final jo li vaig dir que havia hagut un accident de tren, vaig obviar el fet que hagués mort gent, de moment, i ella em va dir que no volia anar mai més amb tren. Vinga. Saps? Ja està, no El ha Miguel passat d'aquí. trucant a la Sofia, experta en trauma de l'anterior capítol No, però- o l'altre, no sé. Però és veritat, com els hi... A tu no et passa que t'han quedat records allò de petit, de veure coses per la tele o de rebre inputs que no els entenies en aquell moment molt bé? No? A mi em passa, no sé. Potser hosti, no. Segons el que t'haguessin exposat a... Ostres, no, jo de petit tenia 7 anys i recordo allò, el tema aquest de les nenes del Càcer, per exemple, que va ser molt sonat als anys 90. I ostres, t'exposaven molt com a nen, jo crec, amb aquestes coses. Tenies molta informació que no acabaves d'entendre. I fins i tot a vegades s'utilitzava, alerta que han segrestat a unes nenes, Sí, Cuidao, sí. Cuidao. Hòstia, és No sé, difícil. és per I pensar-ho, ara és per m'aventuraria aquí a desenvolupar un discurs una mica complex perquè és el, o sigui, al final unes notícies és una cosa externa, no és una vivència pròpia, i això és més fàcil de controlar. No és que hagis tingut tu l'accident o la però teva tampoc filla els o pots jo. aïllar del saps? món real, perquè això, No, evidentment, exacte. existeix, vull dir. Però el que vull dir és que com es tracta aquests temes que no són propis, que no és que hem tingut Sí, que no t'han un accident passat de a tu, cotxe que no o és hem un familiar, naufragat, no, ja sinó que t'entenc. està molt lluny, no? Sí. Vull dir, com es tracten dins la família i com s'aborden farà o no que l'infant doncs, d'allò n'extregui unes conclusions, jo crec. Jo penso que sobretot se n'ha de parlar. No és com abans de... Jo Treu, jo saps allò? sí. Treu, apa, treu. Sí que és veritat que si estem mirant una sèrie o una pel·lícula que surt un contingut que crec que no és apropiat per l'edat, doncs potser... Clar, perquè és ficció, una pel·li és ficció. Sí, però... potser sí que l'hem de I limitar. després, referent a les imatges, clar, jo que les veig, a vegades les imatges m'ajuden a entendre la magnitud de la tragèdia. Si tu em dius... Sí, però tu suposo estàs més que... acostumat a escoltar relats Clar. o a fer-te la idea dels relats. Sí. A mi em dius que hi ha hagut un accident, bueno, vale. Fins que no ho vegis no sabràs la Quan magnitud de la veig- tragèdia. Vale. Hòstia, la imatge del tren descarrilat, de no sé quina peça aquí a no sé quin riu, llavors me'n faig com a la idea de, vale, això ha sigut Però no molt sé bèstia. si això, un nen de 4 anys, o de 3, o de 5, o de 2, serà capaç de fer aquest raonament, saps? I no sé. Per això estem nantros. Sí, bueno, això és No? veritat. Sí. Ja està, era una reflexió que volia fer. No... Molt bé. N'anirem aprenent com sempre. Som pares inexperts que intentem aprendre'n de tot. I ja És difícil. Sí. De moment aprovem o suspenem? Bueno, ja ens han dit que som útils. Som útils. Com a mínim som tontos útils, que ja està bé. Que ja està bé, no? Sí, sí, està sí. prou bé. Bueno, m'has estic d'explicar alguna cansat. cosa? Què tal t'ha anat a tu la setmana? Pues mira, m'he fet Que m'he mal... posat així molt serio. M'he fet mal al braç dret, al gimnàs, i ara estic molt ratllat. De divendres vaig al metge. Per què t'has fet mal? Aquí, no sé, com un tiró, no una estrabada al Perquè muscular estàs forçant massa, t'estàs fent aquí Madelman Just a aquesta tope. setmana que l'entrenador m'ha fet un canvi L'entrenador, Sí, estava molt motivat amb el canvi d'exercicis El dia que i vinguis no el puc desenvolupar. Adrián, no? Com si fossis Rocky Balboa. Veuràs tu. I Què mira, veus aquí? Què veus aquí amb aquí aquesta tassa? un batut de proteïna. Molt bé. Perquè el dia d'avui vaig just de proteïna. Els just de proteïna. La Sí. llet porta proteïna o no?
Algo deu portar. Sí, no? De vaca, proteïna de vaca. Sí, sí. Bueno, la nostra convidada riu de fons. Això vol dir que ja està bé de que expliquem les nostres històries que potser no interessen a ningú, o sí, i com puguem, per la meva part, fem l'entrevista. Avui no et demanaré tantes coses que encara em ressonen les paraules del final del capítol passat, o no passat, perquè no sé l'ordre que posarem, que em vas dir, què et penses, que sóc la teva secretària? Que sàpigues que estem entrant en uns rols de personatges molt perillosos, Però bueno. Donem pas a la nostra convidada. La vols presentar? Presenta ella? Presenta-la. No, sí que la vull presentar, però presenta-la tu, que no tinc guió avui. Avui qui no té guió sóc jo. Vale. Doncs mira, avui la cosa va de dents, ho dic bé, boca, de boca en general, però més la convidada no només és... Té boca? La convidada sí, Pot parlar perfectament, vale. Odontòloga, és correcte? Ara és odontòloga, sí? Ha escrit, o no, ha escrit un conte, i l'has dibuixat tu també? L'ha dibuixat ella també. Deu pensar, ho porteu preparat, Ho porteu preparat. Semblem el broncano dels podcasts. Sí. Molt bé. I ella és la Núria Noguerón. Endavant, Núria. Núria Noguerón, tu has passat bé a la sala d'espera? M'ho he passat molt bé, escoltant-vos, sobretot perquè he pensat aquesta preparació i el batut de proteïnes. Perquè diem moltes... Jo us porto uns anys i ja he entrat en la roda una mica. Molt bé. Podem explicar que la Núria ens ha portat gambes? Sí, no me les puc deixar, Me les he d'emportar. Ah, no són per nosaltres. nosaltres. No tinc sopar, no són per nosaltres. Ja ho sé. Bueno, era la broma de... Mira, m'ha fet gràcia. La primera... De moment els convidats han vingut amb un sabó que feia música, sí, senyor, en un dels capítols, i amb gambes. Vull dir que està molt bé. Clar. També podríem convidar que portessin cada dia una cosa random, Ricard, els convidats. I ens ha portat alguna cosa convidada que suposo que després... Sí, molt bé, ara ho parlarem. Saps per què m'he assegurat de dir odontòloga? Per què? I és que el Miguel ho sap, perquè des de que ens vam posar en contacte, el meu cap t'ha guardat com a podòloga. Ah, sí? Llavors, tu no saps el que és fer un sopar amb el Ricard, perdona, sí. i marcar un capítol de la noia podòloga. La meva germana és podòloga, curiosament, ja ho veus? I després, buscant el contacte del WhatsApp, no trobàvem el contacte perquè te buscàvem com a podòloga. I diria que amb algun document intern, i si el tenim, aquí podem posar un pantallazo, posa Núria podòloga. Sí. Però bueno, ets odontòloga, ja està, no té res a veure. I li vaig dir al Miguel, dic, tio, se m'escaparà i diré podòloga, ja però has fet molt bé, perquè abans que se t'escape, millor deixar-ho soltar tu. Exacte. I ja està. I ja està dit. Vull dir que si se t'escapa ja t'entendré. Núria, explica'ns una mica qui ets, la teva història. Clar. Qui ets, d'on vens... Perquè tu ens vas escriure per Instagram dient que presentaves que tenies un conte i vam dir, ui, que curiós, sempre parlem de pares, de nens, els perfils que de moment han vingut aquí sempre relacionats amb la salut mental i amb la criança, però una odontòloga pediatra seria el cognom? Odontòloga pediàtrica o infantil? Els odontòlegs que fem nens també ens podem dir odontopediatres. Són aquestes conjuncions de noms tan llargues i complicades, però... No soc ben bé, o sigui, no tinc formació principal com a odontopediatra, el que passa que la vida m'ha anat portant a anar tractant cada vegada més nens. Vale. Odontòlegs que feu nens. Tu ets mare? Has fet algun nen? Sí, soc mare també. He fet uns bessons. M'ha anat bé ara, sí. Està bé. Sí, tinc bessons jo. 19 anys. 19? 19, es porta molt d'avantatge, Miguel. No estic preparat jo, ja sé. Sí, doncs, per sort, amb els anys et vas preparant. Perquè cada etapa té coses molt interessants. I quan entreu amb l'adolescència també és molt interessant, sobretot els papes de mares, això sí. Ai, de nenes, perdoneu, m'heu malinterpretat, perdoneu. Sí, no, t'he entès. Ho he dit malament, però sí, vull dir que tot arriba i es va preparat. O sigui, que ell pitjor ho passarà. Jo crec que sí, perquè les dones pugen molt guerreres, cosa que m'agrada molt. Les dones pugen... que sí? A mi també m'agrada. Jo sempre, no sé si ho vaig dir en el primer podcast o el segon, jo tinc 2 nens i si busquem el tercer, vull que sigui nen, no vols una nena? Hòstia, em fa tanta por una nena, perquè em conec i sóc molt... Patidor. Sí, de la manada, de protegir la meva manada i les meves cries, i les nenes, en el món al que estem, penso, joder, és que...
que sé que tothom tireu endavant, no faltaria més. Sí, tirem endavant, però és protectora. inevitable. Veure'ns com encara el sexe dèbil en alguns aspectes, i és inevitable. Això és comprensible. I les nits, jo què sé, les festes i tot, i quan veus les estadístiques i veus les coses i Sí. Els teus són dos? Són dos nois. Dos nois. Sí. Puc explicar una anècdota? Perdona, Oh, i tant. no, és que m'ha vingut molt ara perquè jo també em preocupa això i penso que nosaltres com a societat hem de començar ja a reaccionar. Vaig ràpid. Dilluns a la tarda anàvem pel carrer i darrere nostre anàvem dos pavos, i perdona que t'ho digui així, devien tenir 14, 15, 16 anys, anàvem fent l'imbècil, perdó de l'expressió, i anàvem fent, no sé, dient tonteries i borrades i tal. I passava una noia de la seva edat més o menys. Estava plovent i un dels dos no va tenir, no es coneixien, vull dir, es van creuar pel carrer, i un dels dos no va tenir més idea que fer-li un ensurt, plantar-se-li al davant i fer-li La noia va fer una relliscada, quasi va caure, suposo que per dintre devia maleir-los, no els hi va dir res. Clar, com els hi ha de dir? Però saps quin és el problema? Que jo que ho vaig presenciar tampoc els hi va dir res. Yeah. I em vaig sentir molt malament. Ja, però és que és difícil. Sí, aquí està una altra reflexió, però si hagués sigut un noi li haguessin fet la mateixa broma? No. Segur que evidentment. I si haguessin hagut més noies, segurament tampoc, molt bé, potser. I això em ratlla perquè aquella noia devia pensar, la meva dona em va dir, és que potser els dius alguna cosa i t'unflen hòsties. Exacte. Sí, vale, però aquella noia devia pensar, ostres, passava una parella pel costat i no m'han dit res, i no han dit res. Ho han trobat com a normal. I estem normalitzant comportaments que eren les 7 de la tarda. Ara imagina't a les 3 del matí, o a les 4, o... Simplement és una reflexió, que avui he vingut molt així... Jo no crec que estiguem normalitzant comportaments, crec que... Doncs llavors ens estem cagant. No, bueno, sí, perquè abans, si tirem enrere fa 40 anys, qualsevol adult te fotia una colleja al carrer per tirar un paper o per dir tonteries. I tothom callava, perquè entenia que hi havia una funció social que també era d'ordre. Bueno, els valors, sobretot. Sí. Jo això és el que estic veient més, que s'està perdent cada vegada més. Clar. Sí. Però jo que soc un defensor... Els valors l'hem parlat moltes vegades. Però jo que sóc un defensor de no em serveix allò de la joventut està perduda i... No. Saps? Vull pensar que d'acord, que en algun sector de la societat o en alguna part s'està perdent els valors, però que tota feina que estem fent nosaltres o intentant-ho ha de servir per alguna cosa. Sí, i a veure, jo que tinc els meus fills que tenen 19 anys, els amics i em moc amb no sé, el meu cercle té els fills d'aquesta edat més o menys i veus nanos i noies supermaques amb uns valors molt, molt ben aposentats. Vull dir que hi ha esperança en aquest sentit, claríssim. Sí. Però en general, com a societat, potser és el que tu dius, el no dir, a vegades, algú o el no alçar la veu. Tu abans una persona gran li deia a un xaval d'això de 14 anys, li cridava l'atenció i aquell xaval no li contestava. Ara... Sí. És que ara t'arrisques a que t'apunyalin. És bestial. Sí. Aquesta és la diferència. Ara t'arrisques que t'apunyalin. No només això, I no sinó que a sobre anys, encara aniràs tu a judici. I no 14 anys, amb 6 o 7 anys, segons com els hi dius, i et contesten. Algun cop al parc els he dit, escolta, tu, a mi no em vacilis que... M'entens? I et contesten. I darrere d'aquell nen vindrà el pare que tu que li has dit a mi hijo, tu que li has dit a mon fill. Clar, és això. Aquí està el tema. Bueno, va, que veníem a parlar de la boca, que se'ns en va la boca avui. Oh, que ben lligats. Tot el que no tinc a la gola ho tinc al cap avui, Vinga, estàvem dient que la vida t'ha portat a especialitzar-te en infants. Exacte. Ho explico breument. Vinga. Bueno, jo soc odontòloga. Ja fa 26 anys. Tinc la meva clínica a Barcelona. No? A Barcelona. Sí, estic a Barcelona. El que passa que fins als últims 10 anys, de tant en tant, vinc aquí a col·laborar amb una persona que va ser professora meva, que té la clínica aquí. Aquí, de fet, aquí al costat. I Fes publicitat, puc fer publicitat, el Jordi Gargallo, jo estic allà, ara tindré un relleu, i bueno, jo estic, com us he dit, aposentada a Barcelona, i què m'ha passat? Pues que sempre m'ha agradat veure una mica la part de l'odontologia més relacionada amb la medicina, no només veure la dent, sinó el que hi ha darrere de les dents, no? I aquí entra tot el tema del bruxisme, d'apretar les dents, de l'estrès, per què hi ha una persona apretant les dents i tot això. I arrel d'això vaig començar a entrar més en tema de nens. I el tema de nens és espectacular perquè hi ha una petita diferència amb els adults i és que estan en creixement. Llavors, tot el que facin o deixin de fer amb la seva boca
pot influenciar moltíssim la manera en com creixeran i la qualitat de vida que tenen també. Perquè si tu tens un nen, i ara vaig de pet al llibre en si, si tens un nen que tot el dia està amb la boca oberta, que està descrit com a síndrome això, en els articles científics, i el síndrome... Que es passa el dia amb la boca oberta, Literalment. Literalment. Estic fent memòria d'aquells nens que tenia al col·le, quan jo era petit, que sempre... Sí, els empanats. Sí, els empanats, que la profe sempre li feia tanca la boca, i li podia dir tanca la boca. Aquests, no? Que eren així, amb la mà. Sí, clar, ho estava fent. Amb aquesta falta de respecte. Sí, bueno, clar. Ho estava fent. Però mira, veus, al final ens hem entès. Això, i què? Aquests nens, per exemple... Doncs si tu tens un nen que des de ben petit sempre està en postura de boca oberta, és un nen que respirarà per la boca, que no respirarà pel nas, i d'aquí se'n deriven moltíssims efectes, tant físics, és a dir, li creixerà o tindrà tendència a desenvolupar una cara molt més llarga, on no hi cabran les dents, per tant, segurament, sí o sí, si tu veus un nen de 5 anys, ja pots preveure que d'adult necessitarà ortodòncia, i a part d'aquest efecte més directe sobre la cara físic, hi ha tota una sèrie de problemes sistèmics com és bronquitis de repetició, otitis de repetició, males nits, diguem que són nens que no dormen bé, inclús problemes digestius, inclús problemes d'atenció, de dèficits d'atenció. Tot això pot venir per la boca? Tot això pot venir per una postura de boca oberta que va lligat inevitablement al respirar per la boca. I l'otitis? L'otitis, tu pensa... Perquè va tot, sí, clar, nas, pituitària i orella, tota la història. Claro. Otorrinolaringólogo. Exacto. De fet, treballem amb molts otorrinos també perquè ho valorin, perquè moltes vegades el fet de respirar per la boca fa que tota la via faríngea, no? la faringe, el que tenim darrere del nas, l'orofaringe, la nasofaringe, tot això es resseca molt. Bueno, i aquí a Tarragona no vulguis saber, no, Ricard? Sí. Però aquí hi ha molta gent que ve que té problemes de respiració per la humitat, I venen aquí respirar. Sí, però no per la química, pel mar. Segons quin dia, col·lega... La gent amb asma. Pel mar sí, pel mar ja ho entenc, però ostres, algun dia surts al carrer i... Sí, fa oloreta. Estudi de la qualitat de l'aire ja, Això sí. Però de què? De contaminació? De la química. De la petroquímica, no? Ja. Però la salinitat del mar... Repsol, pagueu i deixarem de fer aquests comentaris. Sí, però molts zeros, Sí, home, crec que... Bueno, és que la contaminació és un dels motius per als quals un nen et pot estar tot el dia amb la boca oberta. Llavors, una mica el tema va ser, ostres, els odontòlegs jo crec que tenim una responsabilitat molt important amb això, perquè normalment un nen petit, si tens un nen que és sa en general, que no té problemes, el primer contacte que acostuma a tenir amb un metge, a part del pediatre clàssic, és l'odontòleg, normalment quan surt la primera dent o quan en tenen més... O sigui que nosaltres ja fem la revisió a l'odontopediatre del cap. Sí, als 2 anys ja estem fent revisió, i abans, sí. Saps? Si no t'ha donat problemes, és raro que el portis a un otorrino abans, o a un fisio respiratori. Exacte, no. O a un logopeda, a menys que no, saps? Però això també és nou, no? Que ara te revisin, és a dir, que a la revisió s'inclogui la boca. És prou nou o no? Jo crec que a nosaltres no ens ho feien, no? Això, Ricard. No, nosaltres no ens ho feien segur. No, a mi tampoc ni revisions, tampoc. No, ja vindreu quan tingueu alguna cosa. Exacte, ja vindràs quan et faci mal. Sí, exacte. Les vacunes, no? Quan te posin l'antitetànica, ja... Bueno, però també com a societat hem passat del curar al prevenir, no? També. Bueno, ara és exagerat, Ara hi ha molt... Jo crec que hi ha una hipervigilància sobre els nens, que qualsevol cosa... Jo què sé, un dels meus fills, per exemple, té una sordesa congènita de naixement amb una dels oïdes, parcial, I jo me'n vaig donar compte als 8 anys, quan ell tenia 8 anys. I ho vam anar a mirar i em van dir, mira, això ens donem compte ara perquè és que els mirem amb lupa. Diu, però és que abans això ni es mirava. Hauria passat desapercebut. Passava desapercebut perquè ho compensen amb l'altra oïda, per exemple. Clar. Sí, és veritat. A nosaltres ens van derivar, la nostra filla la van derivar al dentista, i quan va arribar al dentista diu, no, és molt aviat perquè te la derivin aquí. No? Ja creixerà i ja veurem, vull dir, ara encara no. I en canvi des del pediatre ens van derivar, com no sé si per prevenció, i en canvi la dentista ens va dir que no, que tranquil. Sí, no, jo crec que hi ha de ser protocol, Nosaltres ens van derivar els dos, Ja en un anyet, en el moment en què va sortir les dents, va dir, passeu pel dentista del cap. Vam a la dentista del cap, es renta les dents i pum, ens va donar 4 consells per fer-ho amb el dit i fora. El tema és que una cosa és mirar les dents, no? que surtin bé, ensenyar com es netegen les dents, unes instruccions bàsiques superimportant, però l'altre tema també és aquest, com realitza les funcions el nen. No? Com es realitzen, perdó? Les funcions bàsiques, respirar.
Respira, el nas està per respirar, la boca per menjar, Un punto nen pelota. que dèiem amb boca oberta, això és... Sí, sí. Es pot resoldre. Sí, bueno, és que s'ha de resoldre, és l'ideal, perquè si no és el que us dic, un nen que respira per la boca petit, un 40% d'aquests nens de grans seran roncadors, amb risc d'apnees, Això per exemple. ho notem dormint o com ens n'adonem? Això és tan fàcil com dedicar-se a observar, el primer, i escoltar. Vale? Sí. O sigui, doncs, per exemple, quan... Gràcies per l'apreciació. Sí. Home, clar. Observem per les orelles, sí. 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 A Jo més, què al sé. capítol anterior, les apnees... No, perquè m'ha fet així, com vulguem dir, Claro. que sàpiguis que ho he pensat. Sí. Ha fet així, com gràcies per la deferència. Vam parlar, de fet, a un capítol del tema apnea molt xungo. Ah, sí? Sí. Ah, sí? Home, Quan? el del llibre del nen que va tenir una parada, no? Una mort súbita. Havia fet unes apnees prèviament. Claro. Aquest És capítol que es està una publica mica divendres, lligat, no ha sortit també. encara. No ha sortit? Se sospecha. Pues llavors ja sortirà. Bueno. Un capítol que parlarem després. Això ho pots tallar si vols. No, vale. Vale, llavors, sí, vale, el típic nen empanadet, que sempre Mira, s'ha dit empanat, boca Bueno, oberta... això és una part, però el més important, per exemple, és, bueno, tu tens el teu nen allà, jugant, que està entretingut, jo què sé, mirant la tele, bueno, avui en dia ningú mira la tele, dibuixant, o fent un puzzle. Com que ningú mira la tele? Sí, Va, sí que tu ets periodista. No, però ma filla a vegades també. Jo no miro la tele, jo sóc una mica... Jo soc també, zero Estem pantalles. mirant un espectacle de Santa Perdó, Tecla, va, estem Miquel. allà. Zero pantalles, però no sempre. Ja. Vinga, Bueno, va. doncs està mirant veure passar els... Això, pel qui ens estigui els escoltant i castellers. veient, Sí. Atents. Exacte. Tu només et dediques a mirar el teu nen, a veure com està en postura de repòs, que diem. És a dir, Vale. és evident que menjant has d'utilitzar la boca. Vale, està relaxat mirant un espectacle. Però està relaxat. Només mirar si els llavis estan junts i segellant i està respirant pel nas, o si està amb boca oberta, inclús amb una mica la llengua fora. M'estic ratllant ara, Vale? Bueno, no, però és molt fàcil, perquè el bo és que quan més aviat ho detectis, més fàcil és. Vale? Què vol dir si un nen té la boca oberta? Vol dir de manera crònica, sempre, Sí. perquè, home, si tu estàs constipat, respires per la boca, no Clar, tens més remei. clar. Però si ho fas de manera regular, amb un nen que està en creixement, la llengua ha d'estar baix. No pot estar contra el paladar. Si no, intenteu respirar amb la llengua enganxada al paladar, No? per la boca, no pots. No. Per nassos, No, no pots. vale. Fas I si aquest la soroll. llengua està baix, exacte, si la llengua està baix, Sí. no desenvolupes bé el maxil·lar, que és l'os de dalt, és l'os on hi ha les dents a dalt. Perquè tens tensió, no? Estàs tota no, l'estona com perquè la tensa. llengua és la que fa la força contra el paladar. La llengua són 8 músculs i te'l van xamplant. I gràcies a això ens hi queben les dents definitives. Primer tip per qui ens escolti i ens vegi. Fixeu-vos bé en els vostres Superimportant. fills i filles Eh. si davant un moment de relax estem veient un espectacle, la tele, un contacontes, la boca la teu tancada o oberta. Dormint, Primer alerta. també es pot mirar. Mira com dorm. I si el nen dormint dorm roncant o fent soroll fort, mal vamos. I què fem si passa això? Ui, moltes coses, però espera, que encara val, donaré val, més val, pistes, val. perquè n'hi ha moltes. Vale. Perdona, que jo sempre tendeixo a avançar la pregunta. Sí, la solució és molt simple, després us la diré després. Celo. Llavors, Sí. nens també que menjant, Celo. saps? Quan mengen, amb boca oberta. Jo que tinc misofonia, això em posa molt nerviós. Vale? Això és perquè han de respirar pel nas, han d'agafar aire per la boca. Clar, si no s'ofeguen I menjant. si no s'ofeguen. Clar. Vale? Nens que eviten menjar coses dures. Dormir, menjar, espectacles, Sí. nens que eviten coses dures. Alerta, Sí. papes? Jo tinc pacients amb 8 anys que no poden menjar una poma mossegades, És molt fort. I per què coses dures? Perquè cada vegada també, aquí també podem obrir un meló, que és el dels pseudoaliments i els menjars processats, ultraprocessats. sí. Cada Que vegada els estem mengem acostumant pitjor poc i ens estem a acostumant menjar... Faig un pues, parèntesis, l'altre Sí, dia escoltava sí. que en supermercats ja venen carne extra tierna. Tio, la carn és carn i a vegades has d'arrossegar una I s'ha mica. d'estirar, Que i les mossegar. inflen d'aigua Sí. Claro. i clar, llavors el nen no perquè sigui estimula. més fàcil, Clar. però llavors, clar, l'estàs li estàs hiperfacilitant tot. Clar. Som animals i tenim dentadura per alguna cosa. Sí. I ho estem posant tot tan fàcil que el que estem fent és que aquesta musculatura, que l'hauríem de portar al gimnàs, com has començat a fer tu, pues, fer-la practicar, clar, i si tot el dia Menjant. menges tou, Menjar pomes tenim és una hipotonies. gimnàstica per la boca. Pomes Pues, i pobra- pastanagues. Poca broma, eh? Pastanagues, Sí. molt bé. Jo, de fet, és un dels deures que posem, que els nens Pastanagues, mengin una eh? pastanaga al dia o una poma al dia. Sí.
Així, a mossegades. Res de partir poma res. sencera. Fantàstic. I res de purés ni M'encanta. papilles. No. Todo duro. Todo. Saps? És això. Molt bé. Llavors, què passa també? Més pistes. Si tens un nen que tot el dia està amb bronquitis, amb mocs, amb otitis, és molt possible que ell estigui amb aquesta postura així oberta, de manera bastant crònica, perquè una boca oberta és tota la via aèria seca i contínuament l'estàs estimulant i l'estàs emprenyant, per dir-ho d'una manera. Llavors, ella crea les seves defenses, que és fer moc. Ella no està preparada a la via aèria per estar tot el dia seca. Ella vol mucositat. Si ho estàs secant, respirant continuant per la boca, contínuament, doncs vas produint moc i vas produint moc, infeccions. I per tant, me'n vaig a l'otitis. I te'n vas a l'otitis. Sí. I l'últim és que si aquest nen té aquesta tendència, com que no haurà desenvolupat el paladar prou ample, les dents definitives no hi cabran i segurament t'hauràs de gastar molts diners en ortodòncia quan sigui adolescent. Per tant, avui la Núria ens evitarà gastar-nos diners en ortodòncia. Sí, això he fet el llibre per conscienciar la gent. Crec que avui els papes... És una obligació moral. Que ens escoltin, estiguem alerta, perquè... Sí, t'ho juro. Ostres, això sí que és una prevenció interessant, evitar, no? Portar ortodòncia... Ja no és només l'ortodòncia, és salut, Miguel, tocant botons una altra vegada. Sí, perquè et separes del micro. Jo? No, ell. Vale. Sobretot és salut. Salut, sí. Perquè les dents, mira, les té una miqueta més muntades. Jo com a odontòloga no m'importa veure dents una mica irregulars. Ho trobo bonic i tot. Clar. Però és com creix el nen, com dorm. Fins i tot a vegades també tenim pacients que amb 7 o 8 anys encara han de portar bolquers. Perquè el no dormir bé, el tenir un somni fragmentat, si respires per la boca tens un somni que no és complet, doncs no controles bé els esfínters dormint. I se'ls escapa el pipí, que això és un signe superimportant també. Al voltant de la boca. Ara mateix estic flipant. Sí, bestial. I quantes coses podem prevenir? Si ens fixem en aquests detallets que ens has explicat. Ostres, ara m'ha ve el cap ja personal, un tema personal, perquè l'altre dia... Jo fa temps que... No sé si t'ho vaig explicar del Pol. Consulta gratuïta. Sí. Claro que sí. Sí, no, perquè és que... Jo m'he estalviat una de psicòlegs amb aquest podcast. O potser n'hauràs de pagar més. Això també pot ser. A veure si me l'estalvio jo també, va. No, perquè jo fa temps que t'explico, Miguel, que quan sento el Pol parlar hi ha lletres que no es poden saber. Sí que estem en 4 anys, tal... Jo crec que ho notes tu més que jo, perquè m'hi vaig fixar quan m'ho has dit i jo no l'acabo de notar, però suposo que tu sí, clar. Quins sons són els que notes que no pot dir? Són ara molt senzills, que és com la R, no? El dre, aprendre, diu aprendre, però després quan ha dit Tarragona diu Tarragona, però en canvi la R, quan li interessa fer rrr, ho diu. O sigui, el Sol sap dir, però quan parla... R i la S, no? I després la S sí fa una mica... A vegades parla com un bebè amb la S. I jo m'hi fixo i veig que no acaba de moure la boca. Des de l'escola et diuen espera't als 6 anys, jo no m'espero als 6 anys, total que ara l'altre vam fer la revisió dels 4 i ens han fet derivació del CDAP per si de cas, que em sembla correctíssim que el logopeda del CDAP. Però ara he connectat en com ell fa, quan dorm, apreta molt les dents. Això és un altre tema també, Perquè jo me molesta molt els sorollets i quan dorm amb mi ho sento i penso, hòstia, però quina sorollada. Doncs el Pol pot ser. Pot ser que tingui una miqueta, perdona, que No, endavant. Sí, interromput. I hi ha això que ho he detectat i ho he connectat ara, perquè per mi, clar, ara tu ara m'has fet connectar 2 coses que jo no connectava. I després no ronca, però fa molt de soroll dormint. Fa molt de soroll. I sua molt per la nit i es mou molt? Té molta calor per la nit sempre. Vale. Jo dic, però allò que li posa el saquet... L'hauràs de portar a un odontòleg especialitzat en vies aèries. Sí. Ja t'explica. Passeu-vos el telèfon ja quan acabem el podcast. I jo pensava, logopeda, però ara, ostres, potser també us feia una visita. Mira, el tema dels sons... és veritat el que t'han dit, no? Que realment fins als 8 més o menys no acabem de determinar tota la mobilitat, no? I per dir els sons. Però és veritat que precisament la R i la S
poden anar lligades una miqueta a un frenet limitant. Una mica. Tots tenim un frenet a la llengua, més altres que tenim a la boca, però si aquest és una miqueta poc flexible o més curt, el que es diu un anquiloglosi, es diu, vale? Pot ser part del motiu de que un nen estigui amb boca oberta, de que tingui més tendència a respirar per la boca, de que no acabi de dir bé els sons, de que bruxi, tot això. Això també pot anar lligat. Llavors, quan vagis aquí, es diu el CEDIAP, no? Sí. A vegades he parlat amb ells. Doncs espero que ho valorin, perquè hi ha un altre tema, que a vegades aquestes coses... Perdó. El micro. M'estic anant lluny? Sí. Perdó, vale. Doncs depèn de quines coses, que això és un altre escull en el que ens trobem a vegades, és que encara avui en dia hi ha professionals de diferents àmbits que diuen esperem. I amb aquestes situacions, quan abans, millor, perquè el nen està en creixement. Clar. Llavors, el millor és actuar amb creixement, perquè si reverteixes que un nen estigui tot el dia amb boca oberta a que la comenci a tenir tancada, vol dir que aquesta llengua anirà al seu lloc, que el paladar creixerà bé, la mandíbula segueix allà on va la part de dalt, per tant la mandíbula ni t'has d'ocupar quasi, perquè per si sola ja reposicionarà i el nen estabilitzarà, tindrà un somni reparador, no bruxarà, bla, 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 tot això. Si de petits bruxàvem, és la paraula? Bruixàvem. Sí. Això pot afectar, després dius molt, també com tenim les dents o la boca a nivell adult. No, ja no, a banda d'altres patologies, com has dit, del son, les otitis, etc. Sí. Com tenim la boca també pot afectar, és a dir, haver fet aquestes accions, aquests comportaments de petit, ens pot portar problemes també de gran? Sí, això segur. Perquè a mi la meva dentista em diu, és que tu tens bruixisme, però jo no en soc conscient que el tinc, no? Potser també ja el tinc des de petit, per exemple. Vale, a veure, diferents coses. Clar, el del bruxisme, normalment amb un adult, per què ho detectem? Perquè les dents estan desgastades. Totalment. Vale. Sí. Pot ser, però, que les dents estiguin desgastades. Hi ha diferents tipus de desgastament, per dir-vos, ara ja per entrar en temes. Pot ser per una atrició, imagineu-vos 2 pedres que les estem rascant contínuament. El sorollet aquest que deies tu abans. Sí, vale? És insuportable. Exacte, però hi ha un altre tipus de desgastament que és més erosiu, que vol dir que és més químic, és el desgastament que hi ha a les pedres al costat del mar, no? Per l'ambient salat. Pues a la boca passa igual. Llavors, pot ser que hagis desgastat les dents, però no tant perquè hagis bruxat, sinó més aviat perquè tens una acidesa d'estómac o perquè ronques i respires també per la boca una mica. Productes tipus cafè, tot això afecta molt o no? O és un mite? No, és una mica un mite. Sí? És aviat. El que passa, clar, si t'estàs fotent cafè tot el dia, penseu que cada vegada que mengem alguna cosa o ingerim alguna cosa, el pH de la saliva baixa. I això és el que provoca erosió o desgastament a les dents. Llavors, clar, és molt diferent prendre's un cafè o 2 al dia que prendre'n 6 o anar tot el dia amb l'ampolla de Coca-Cola, per exemple, i anar fent glopets. Llavors, depèn molt de la freqüència. Tornem als nens. Tornem als nens i al llibre, no? Això, perquè tu has fet un llibre per evitar. Com decideixes o per què, ja ho has dit una mica, però explica'ns el procés, com neix el llibre. Jo, quan vaig decidir estudiar odontologia, em ve de família, tinc pare odontòleg i metge, però dubtava entre Belles Arts o odontologia. Ostres. Sí, era com, a veure què faig. I aquí has culminat les 2 arts. Sí, jo tenia una mica abandonat i a base de veure nens i explicar a cada nen la mateixa xapa, que si no tanques la boca, si tanques la boca creixeràs millor, estaràs més guapo, correràs més, seràs més fort, dormiràs millor. Perquè això s'arregla per voluntat del nen, o sigui, l'ha de tancar ell. Ell se li ha de fer un treball diari de control i d'anar-ho recordant amb eines, un llibre o un calendari, coses que fem amb ells, i per altra banda els odontòlegs i altres professionals com logopedes, otorrinos, fisioterapeutes respiratoris, osteòpates, o sigui, tot un equip de gent que treballem junts, hem de facilitar-li que ell estigui còmode amb la boca tancada. Enxamplant el paladar, en el meu cas, reposicionant una miqueta les cervicals, amb uns aparells expansors, per exemple. Amb Celo no, Ricard. Sí. Bueno, hi ha diferents tipus. Amb Celo, hòstia, seria guai, eh? No ho heu provat, no? Amb el taping. Amb esparadrap. Ara que has parlat tant, no?, de tapar la boca amb esparadrap, ho has sentit també? No. Sí, amb el taping aquest, ara ja surten molts. No t'ho deien a tu de petit? Tapar la boca amb esparadrap, si no calles. No m'entero de les coses, eh? Ara es parla molt de la respiració nasal, de la... Vosaltres que esteu a Instagram, ja us passaré algun
algun reel d'aquests. Ui, però jo Però estic a això aquí, els Instagram perquè adults, em se mencionin tapen la boca amb legal. esparadrap. I amb nens ho podem treballar estones, perquè amb un nen la prioritat Jo sabia que et tapaven l'ull amb un parxe, però la boca. Ah, bueno, sí. Doncs ara, la mateixa tela que es fa per l'ull es pot fer amb la boca, però clar, el primer que t'has d'assegurar és que la persona a qui li vols tapar la boca pugui respirar pel nas. Que el nen no mori directament. Claro. Clar, A veure, que el nen s'ho trauria sense cap problema, però per això us he dit que treballem amb otorrinos, perquè és el primer. Per què aquest nen respira amb la boca oberta? Hi ha un motiu. Llavors s'ha d'anar al motiu primer. Jo puc fer 1000 meravelles en la boca d'un nen, però si aquest nen té unes angines o té uns carnots superinflamats, el primer és despejar la via. És això, el primer. D'acord? I després treballar enxamplant normalment el paladar, perquè les dents definitives trobin el seu espai per sortir bé. Com et ve en el cap, això? Tu comences els estudis... Los cerros d'Úbeda. No, però està bé perquè també te volíem... O sigui, ens has respost una altra pregunta que era com treballem això, com li posem solució al tema de la boca oberta. I com neix el llibre i per què? Vale, anem per la primera part. Vale. Sí. Belles Arts o... Vale, Belles Arts o això? Bueno, jo anava fent mis pinitos i he treballat com a dentista d'adults durant molts anys. Llavors, bueno, per motius de la vida, no? Et va portant la cosa a renovar-te, més curiositat i fins i tot potser algun dia de dir, ostres, ja m'agrada tractar adults, però moltes de les patologies que estic veient en els adults, si les haguéssim començat a tractar de petits, aquesta persona no estaria així ara, no necessitaria una ortodòncia tan exagerada o no necessitaria treure dents perquè no li queben totes. Val? I vaig pensar, faig les dues coses, em dedico a fer un llibre aquest estiu que em torno a dibuixar i explico la història d'un nen que té tot el dia la boca oberta i que se'n passa una mosca. I la mosca fa un viatge per dintre la boca fins que surt. I entremig hi surt un dentista, un metge, i tots aquests diuen, ostres, aquest nen el problema que té és que té la boca oberta. I llavors explica molt breument 4 cosetes que es fan, entre moltes altres, per aconseguir que aquest nen tanqui la boca. Aquest conte està... L'objectiu d'aquest conte és pels nens, perquè quan jo li explico a un nen, ell se n'adoni a través del conte la importància de tancar la boca. Això també va venir una mica perquè jo de petita em menjava pedres. Jo sempre he respirat pel nas, veieu, tinc una cara molt ampla i això és perquè he respirat sempre pel nas. Però jo de petita menjava pedres. És molt normal. És molt normal, sí, no sé. Té el mineral. Menjava pedres i els meus pares... Bueno, hi ha nens que mengen paper. Exacte, i gomes d'esborrar, també en teníem. Pastilina. Tot. Ma mare em va dir un dia, si segueixes menjant pedres, clar, com que ja estan a la sorra, et sortirà una tomatera pel nas. I vaig parar de menjar pedres aquell dia. Això té un altre capítol, que ens deien si us tragueu els pinyols de les cireres o les llavors del meló, creixerà un arbre a la panxa. A mi això m'inquietava molt de petita. Sí, et preocupa el tren de la tele. A mi em va servir. Et preocupa el tren de la tele i no rebentar amb un cirerer a l'estómac. És un trauma. El va marcar. Això també em preocupava de petit, lo del tren, no? Ostres, llavors... Però a mi aquest missatge em va calar. Clar, llavors jo vaig pensar, hòstia, i no, el que dèieu abans de quan... Jo recordo quan va sortir la sida, per exemple, aquesta imatge la tinc gravada. Doncs hi ha coses que em queden gravades, com a tots els nens, i vaig pensar, li quedarà més gravat la història d'un nen que se'n passa una mosca que no pas que li digui jo 10.000 vegades tenc la boca, perquè creixeràs millor. Entra millor un cervellet d'un nen, entra millor un conte. Sí. I per això. Sí, la mosca. Posem el conte, no? Va, ensenyem-lo. Aquí. Aquí, l'apropem. Tapa dura, Calité. Sí, perquè hi ha la versió tova a Amazon, però no és tan bona, aquesta és més maca. T'autopubliques? Hi ha algú que... Com funciona això? Aquesta val a dir que també el llibre el vaig fer amb l'ajuda d'una coach, així una mica, un grup de gent que vam estar treballant això i ens va guiar molt, i me l'he autopublicat jo. Però té l'Isbin aquest, o l'Isbin? Isbin em surt. Això, l'ICBN, gràcies. l'ICBN, però... Sí. I llavors amb una cooperativa de Gràcia hem fet les impressions. Una mosca dins la panxa, de Núria Noguerón. Un conte il·lustrat per a petits que s'obliden de tancar la boca. Les il·lustracions també les has fet tu? Sí. M'ho vaig passar molt bé. La veritat és que ho vaig fer aquest estiu i m'ho vaig passar molt bé. Vaig recuperar una mica l'art així de dibuixar. Però sobretot ho vaig fer amb la idea aquesta de que, ostres, de que els odontòlegs, que se'ns ha sempre catalogat molt com... per una banda passateros, vale? Això per sort ja està canviant. Sí,
Això ja ho podeu dir, no passa res, no m'enfadaré. Peseteros. Que los dentistas, que si, no? Molt peseteros, molt tal. Anem a fer una mica. Els dentistes manaveu panoja. Sí. Jo sortia de farra i sempre em deien, tu estàs forrada. És veritat. Tu toca el gramatge d'aquest paper, nen. Toca'l. Home, no. Això està... Quants queixals has hagut d'empastar per fer la paper? No, és broma. Escolta, m'ha canviat molt el tema, Sí, és veritat, que quedi clar, perquè, mira, avui Que també precisament pagueu parlava... Clar, hi ha moltes universitats. La llum i l'aigua han pujat. No, tio, que... Hi ha moltes universitats d'odontologia ara per tot arreu, vull dir, és que hi ha odontòlegs per punta pala. Però, sobretot, jo també l'he fet amb la idea de, ostres, els odontòlegs tenim una responsabilitat superimportant, perquè us ho juro que un nen agafat a temps és que li canvia inclús la forma de la cara i l'actitud. Els pares em diuen estan més contents, dormen millor, estan més descansats. És que és un canvi bestial. Repeteix-me de veritat. La clínica d'aquí, m'has dit? On col·labores tu? Amb el Jordi Gargallo. Jordi Gargallo. Sí. Molt bé. I que val molt la pena. Mira, ara estic mirant el conte, Miguel. Els dibuixos són molt bonics. Són molt xulos, en sèrio, Són cridaners. Són molt cridaners. Jo estava pensant ara... Ostres, bonic. Digues. No, estava pensant ara... Si puc continuar parlant, perquè cada cop tinc menys veu. Jo estava pensant ara que els hi parlem molt als nens de que us hem de netejar les dents, no els hi donem cada dia. Que també no sé per què els hi fa tanta mandra al final netejar-se les dents, no? És una cosa que... Bueno, a mi també me'n fa a vegades. Sí, bueno, ja, però sí. Però potser després amb aquests temes com el que tu tractes al llibre no ho aprofundim tant, no ens quedem com a molt superficialment amb us heu de rentar les dents, perquè fins i tot allò, el temps, que ho he de fer cada cop després de menjar, etc, no? Però no aprofundim amb lo de més. Sí, amb la consciència corporal. Aquí està. Sí. O us caurà les primeres dents, no. Ara es porta encara el ratoncito Pérez, encara existeix, Ricardo? Sí, no? Sí. O la fada de les dents, també, no? També. Ara més. Sí. És veritat, o l'Angelet. L'Elfo. Que l'altre vaig llegir... Bueno, vaig veure un vídeo... És que el Ricard és molt fan de tots aquests personatges. Ah, sí? No me posis etiqueta... Home, per favor, a veure, me vas criticar tot el que vas voler per l'Elfo de Nadal. No, soc defensor de les meves costums, no les importades. Home, el de l'Elfo és horrorós, això. Molt bé! A algú li agrada aquí, l'Elfo? A mi. A tu t'ha agradat? Sí. Ho heu fet? Sí, tant i tant. Jo estic tan contenta que en general ja els meus fills ja han vau passat passar aquesta etapa una mica, perquè l'Elfo, a més, cada dia fa alguna diferent, no? Claro. Sí, cada dia fa alguna diferent. Molt bé, guai. I què us ha fet a casa aquest any? De tot, s'ha penjat de la làmpara, desordenat coses... Mira, hauria sigut una bona idea, li proposaré a l'Elfo per l'any que ve a utilitzar coses de les dents, empastifar de pasta i coses. Guai, molt bé. Jo em vaig quedar amb el tio i amb els Reis. No, l'ho deia perquè vaig veure un vídeo que parlava de que el ratoncito Pérez és una tradició espanyola i en canvi a Catalunya qui agafa les dents era un angelet. Ja està. Però jo sempre he fet el ratolinet. Jo havia sentit la fada de les també dents. sempre havia sentit la fada. No, al poble era el ratoncito, però la fada també l'he sentit. A mi m'agrada més el ratoncito, com més joc. Pues venga, el ratoncito i ja està. Sí. Sona bé, pues sí. Això que ens hem desviat. Perdó, com constantment ens passa. Sí. Estàvem parlant, això, dels infants, del conte... Jo aquest conte que he tenit li puc explicar al Pol, no? Sí, perquè jo crec que és un missatge molt simple. Sí. Vull dir, no hi ha cap amenaça aquí dintre, perquè evidentment no cal. Edat? Quina edat, per si ens escolta algú? Jo crec que és per començar ja a partir de l'any i pico, saps allò quan li expliques el conte amb el nen? I ja té molt poc text, realment és fàcil de llegir. Ara, de fet, estava pensant ara, no sé, igual tu me pots aconsellar o no, però de posar-hi la història narrada al costat, no ho sé, saps? Com per nens més grans que ho puguin anar llegint millor, però vamos, és que des de l'any fins als 8-10, vull dir, el missatge cala, que és el que volem. Entenc que és un dibuix, a veure, Ricard, entenc que és un dibuix amb el text al costat, no? O a sota? Incorporat en el dibuix. Ah, val. Vull dir, no hi ha narració. Vale. Saps? Exacte, això. Exacte. Ja estava pensant que igual faig la narració per nens més grans, però no, ja I veurem. està en català i castellà, per qui ens està en escolti. català i castellà. Mira, molt bé. Sí. Està bé. Clar, no sé si hi ha més mites, ara em ve al cap també, que no sé si donen per un llibre, però més mites al voltant de l'odontologia infantil o pediàtrica, com has dit al principi, que també ho tinguin mal entesos o que t'arriben a tu consultes, doncs no sé, amb
amb altres coses que tu has d'anar clarificant constantment o has d'anar desmitificant constantment. Sí. Sobretot el de... Bueno, és una dent de llet, ja li caurà, o és una dent de llet, no és important. Això és un concepte que encara avui en dia em trobo molt, no? Això ho vaig sentir la setmana passada. Veus? No passa res. Aquestes no passa res. Cauen i surten les bones. Clar. Sí. Clar. Llavors dius, home, no passa res si aquesta dent està a punt de caure, no? Perquè ja es comença a moure o així, dius, bueno, doncs ja no li faig res que caigui. I et lliguen un fil amb una porta, no t'ho feien això tu, Ricard? Això el poble es feia. Sí, però es feia. Bueno, però això ho trobo simpàtic i tot. Mira, tu, cadascú té els seus recursos, no? Val bé, tenim autorització d'una professional per fer-ho. Vinga, sí. Però el problema principal és que, coi, les coses estan al seu lloc per algun motiu. Llavors, unes dents de llet serveixen per preparar l'espai perquè surtin les definitives, per aprendre a mastegar, per adoptar uns patrons de com en passem. Vull dir, són és molt bèstia, el cos és molt llest, és a dir, que ens fa com una peça de recanvi. Claro. Ens una peça preparatòria perquè després surti la bona. Sí. Em quedo amb... Les coses estan al seu lloc per algun motiu. Claro. Clar. Sí. No les menys tinguem, no? Exacte. Per molt que siguin de llet. Sí, total. Llavors, jo sí que puc entendre que si, mira, un nen, doncs jo què sé, les incisives, les pales, no? El que es diu les pales, doncs amb 6 anys més o menys li han de caure. Jo entenc que si just quan té 5 anys i 11 mesos doncs potser es parteix la dent de llet o té una càries molt gran, doncs que diguis, bueno, ja esperem a que vingui la definitiva, perquè ara ja està. Però mentre estan en boca tenen la seva funció. Sí, però si té una càries molt gran i cau, allò no pot afectar d'alguna manera el que vindrà després? Si té una càries molt gran, què fem? Decidim tractar-la i conservar-la o treure-la segons el temps que li queda en boca abans a sortir la definitiva. No afectarà l'altre, en principi. En un principi, no. Quan més a prop està de caure, menys afecta l'altre, perquè l'altre està quasi bé o bastant format. Pares de nens amb 6 anys, no atiborreu els nens amb xutxes pensant que no passa res, i si als 6 anys i un mes no els hi han caigut les dents, no els hi arrenqueu tampoc. No es tracta d'això. Perquè això, el consum... Què et passa? Què passa, Ricard? No, perquè és que jo crec que anem molt malament a la societat. No, però és veritat. Ara mateix acabo de caure al pou, ara. No, però és veritat. És que als 6 anys els hi han de caure. Ui, és que té 6 anys i un dia i no li han caigut. Les primeres, no pateixis. No li han caigut. Espera, que començarem a estirar. Així, a veure si cauen. Però no tenen 6 anys encara els vostres? No. Per això. No tenen. Vull dir, comencen a caure als 6 anys i hi ha nens que els hi cauen abans, una miqueta després. Enguany estem a l'any del 5. Sí. Sort, la gala és de l'octubre, li queda encara. Sí, el meu també, que es porten dies. És veritat. Ricard, no pateixis. A veure, mira, hi ha 4 coses que podeu mirar amb els vostres nens, a part d'això que hem dit. Sí, vinga, va. Per exemple, és superimportant que un nen... Cridem-los, mirem-ho en directe. No, que em mata l'Ariadna. No, és superimportant que els nens tinguin espai entre les dents, de llet. Vale? Entre el que serien els ullals, han d'haver espais. M'està agradant perquè avui m'estàs parlant de coses que jo veig i no sé si està bé o no. L'altre, mira, el Pol, el petit, té 2 anys, té les dents dretes i m'ha dit, hi ha molt d'espai entre aquestes dents, pensava. Superbo que hi hagi espai. Superbo perquè això vol dir que les definitives, que són una vegada i mitja el tamany de les de llet, tindran bastant d'espai. Vale? Tampoc no ho sabia, això, jo. No. Vale, doncs això és papes, escolteu, Espai entre les dents. Sí, a la primera infància. Sí, en primera infància. Vale. La segona cosa, hem de veure la boca com si fos una capsa. La tapa de la capsa són les dents de dalt i la caixa són les dents de baix. Per tant, les dents de dalt sempre han d'anar per fora de les de baix. És la tapa de la... Sí, es visualitza bé. Sí. Vale? Si quan tanca xoca o no tanca bé, aquí tenim un problema. Exacte. O pot ser que tancant una de baix sobresurti més, que faci com de tapa de la de dalt. Ostres, estem tot fent així ara, no, Ricard? Claro. Sí. Això en diem una mossegada creuada. Vale. I si no hi fa res amb un nen que està creixent, quan sigui gran serà un adult molt asimètric de la cara. Un costat la tindrà més comprimida que l'altre, perquè la boca ha crescut de costat. I no oblidis, Miguel, que la bellesa està en la simetria. Home, i tant. I a l'interior de la boca. I a l'interior de les persones. Exacte. La boca és l'interior, també, clar. Vinga. Què més? Si el teu nen rient ensenya molta geniva, tampoc ens agrada, perquè vol dir que el paladar està arriba de dientes, no? Està creixent més a lo alto que no pas a lo ample. Ojival. Exacte. Toma ja. Sí, senyor. Molt bé. Mini punto. I això,
No, que se corregeix que amb un aparell al paladar, no? I amb la postura. Això és un aparell... Ara es pregunta de novato, que ho feu en sessió o s'ho emporta a casa el nen i ho porta posat com una pròtesi o com uns ferros? Normalment són aparells que s'han de portar tot el dia perquè fan un efecte ortopèdic. Com una fèrula, tipus. No pas ortodòntic, No volem moure dents, que inevitablement movem dents, però el que estem movent sobretot són els ossos, els estem ajudant a que siguin més grans. D'acord. Hi ha diferents tipus, cada odontopediatre o cada dentista... Jo imagino que no és una cosa que arriba el nen a la clínica, feu clic i no, sinó... La majoria es fan a mida. Hi ha una branca que també ho fa amb uns aparells com preformats, que també poden funcionar bé, en alguns casos, que són aparells miofuncionals. Es diuen així. I alguns logopedes també ho utilitzen. Què més? I una altra cosa, que quan el nen tanqui, tancant, heu de veure dents de baix. Les dents de baix s'han de poder veure. Les de davant, estem parlant de les dents de davant. Les que tenen espai entre ells... Quan tanquim els queixals? Quan tanques del tot, tu tanques del tot, normalment. És igual que una capsa. Ho tapes tot o et queda mal tancat. Llavors, quan el nen tanca del tot, tu li pots baixar el llavi de baix i mirar que veus les dents frontals, les de baix, que les veus bastant. No que ho tapa totalment. Aquesta nit abans de dormir, m'explico? a tocar-li les dents ara quan els tingui a la banyera li fotré una repassada. Aquesta nit me toca a mi. Em passeu fotos, si voleu. Dormir a mi, exacte. Sí. Que el Pol m'ha dit, què estàs fent, papa? Ara? Com si fos una vaca allí mirant-li la dentadura. Llavors hi ha moltes pistes també. Tot el que us he comentat, de com dorm, si menja coses dures, postura de boca oberta, però un fet molt important és com va anar la lactància, per exemple. Si el nen o la nena van poder fer lactància sense cap problema i no va donar molèsties al pit a la mare o així, normalment interpretem que, per exemple, no hi ha un frenet limitant, el que us he dit abans. Normalment, no sempre passa, però la majoria de vegades això és una pista de que en un principi el nen s'ha pogut desenvolupar bé els primers mesos de vida. També. Molt bé. Hi ha algú genètic també? Nosaltres portem uns gens, tots, i els gens ens donen un potencial de cara, de cos, etc. Però les funcions, la manera com funcionem, és el que determina si aquests gens es manifestaran del tot o no. Per tant, és molt important com funcionem des del primer dia que naixem. I que pugui haver-hi una lactància materna ens fa aprendre bé la deglució, que pugui ser madura i que tinguem tot l'altre que us he estat comentant. És superimportant com funcionem. La genètica influeix i té un pes, evidentment, però la funció és el que acaba de determinar com serem. Bueno, sí, i el menjar, no? Que els donem als nens a menjar també influeix. Sí, exacte. Posar-los difícils. Jo us dic als pares, poseu-li difícil. O sigui, al nen no se li pot donar tot el dia pa de Viena o pa Bimbo, pa de motllo... Però això és aplicable a la vida en general. Això m'agrada. Clar que sí. Que no podem posar tant de cotó als nens. No podem posar tant de cotó. I si han de veure un tren estavellat, el veuen, Miguel. Vale. I si s'han de menjar... Mira, avui estic molt d'anècdota. Mon avi, quan era petit... El meu avi. Sí, semblo jo l'avi, me dava per terç original. No. Guardava pa per les gallines. Sí. Guardaven sacs de pa. Aquell pa podia estar perfectament d'una, 2 o 3 setmanes d'enrere. Saps per què ens agradava molt anar a veure les gallines? Per menjar-nos aquell pa. Veus? I allò havies d'apuntalar-te per menjar. Vull dir, era un parte paladares, allò. Sí. Pues ja ho sabeu. Guardeu pa a la panera, que la panera s'ha perdut, no? A les cases en general, guardeu pans a la panera i mengeu pa sec. Sí, senyor. Pues sí. Igual no cal menjar pa sec, però un pa de pagès o un pa de barra... Saps? Amb la seva crosta, i és que no es menja. Tu has dit lo sensat, jo he dit lo que no era sensat, però sí, tens raó. Bueno, jo he de dir que aquí vaig veure un pacient un dia, que era pagès d'aquí de les terres de l'interior, i que el tio es menjava les nous amb les closques, o alguna així em va dir, t'ho juro, i jo no pot ser. Tenia les dents destrossadíssimes, això sí és veritat, però clar, allà vaig intentar dir... Jo he trencat avellanes amb les dents. Mon pare tota la vida les avellanes i les nous amb la boca, tota la vida. Sí. Aquest senyor em va dir, jo m'ho menjo així. I mons pares em pegaven la bronca perquè no parteixis les coses aquestes amb les dents. Home, és que
no és lo normal. Fort. Sí. Però és que, clar, va molt bé. Igual que per aguantar alguna cosa, allò, quan t'aguantes així, i donaven la bronca, no? Deien, no, facis això amb les dents, perquè... Bueno. Les dents, bueno, sí. És que abans, quan estava fent així, que m'ha dit, què et passa? És que... Sí, perquè estem en un punt en què que el nen mengi tou perquè no li costi. Que el nen... No va per tu, Ara és aquell moment del podcast on el Ricard fa amics. Sí. Que el nen no miri, no escolti, endolcem el conte de la Caputxeta perquè no tingui por del llop. Que no li piquem al tió perquè li farem mal al tió. Hòstia, tio... Aquesta nit li poso la imatge del tren volcat, home. Com pretenem tenir adults forts? Física vull dir les dents, l'estómac, i mentalment, si tot el que s'estem fent avui dia és ensucrar-ho, edulcorar-ho, fer-ho tubet, això, carne extra jugosa, tio, la carn és carn, i la carn de vedella, i el pit del pollastre és més sec que la cuixa, i jo què sé, saps? I ara tot ha de ser fàcil. Saps què em van dir l'altre dia, Ricard? Que som massa hooligans, que no hi ha ni blancs ni negres, que hi ha tons també. Sí, però que es facin un podcast. Jo ho he vist també a la clínica, això, que als nens avui se'ls dona massa opció per escollir. Jo és el que veig. Jo m'he trobat amb pacients que li han preguntat a ells al nen, bueno, vols que ho fem avui o no? A veure, el què? Heu vingut? Pues jo què sé, el que venien a fer. Perquè el nen s'ha posat una mica així. Ostres, no sé, i jo ara els meus fills s'estan traient això. No, mira, la dentista ens ha guardat l'hora, estava esperant, però si tu no vols fer-ho avui no passa res, fem la setmana que ve. Coses així, i el que et deia, que el Quim i el Roger s'han tret el títol de monitor i estan fent pràctiques ara, i ara no es pot fer guanyadors, no? O no es pot... Guanyador. O no es pot fer rànquing, o no es pot eliminar a qui ha perdut. Que no es pot perdre, vamos. Perquè perdre genera malestar en els nens. M'estic encenent molt, Tio, jo vaig perdre moltes vegades, no estic traumat... Bueno, vull dir que crec que et forma com a adult, no? Deixem-los guanyar sempre, els crios, en qualsevol joc, Deixem-los guanyar. Hòstia, m'ha anat bé que vinguessis, perquè com que fins ara el que deia, no, totes les persones que han vingut professionals vinculats a la criança o a la psicologia, però ens faltava alguna físic, i me n'adono que les tendències segueixen sent les mateixes. Posar-ho tot, que el nen no pateixi, que el nen no es faci mal, que el nen... I no, és que no avancem. El dentista es va patir. El dentista es va i el metge es va. Escolta, el dentista m'ha fet molta por sempre. El soroll aquell... Ha canviat tot molt. Ja, això és veritat. Però jo crec que cal posar límits, Tinc una altra pregunta. I ajuntant-ho tot, com a mare i dentista. Perquè, a més, tenim alguna coneguda que és mare i dentista també. Algunes conegudes, en plural. Obsessió per les dents dels fills o no? És a dir, al final és allò defecte professional o no? Bueno, clar, els meus fills jo crec que han tingut la sort que jo m'he començat a obsessionar per les boques obertes fa 3 anys, o així. Tanqueu la boca! Abans no estava tan conscient d'això. De quan és el llibre? D'aquest estiu, no? Sí, no, el llibre és d'aquest estiu, el que passa que jo porto dedicant-me a això 2 anys i pico, 3 més, o veient-ho més, fixant-me més, perquè ara vaig al metro, vaig pel carrer i dic, mira, aquest va respirar de petit així, aquest va no sé què, ara tot el dia els meus fills. Però aquí cadascú... Cada loco con su tema. Núria, tancant boques. Sí. Però no he sigut molt obsessiva, vull dir, hi ha hagut un aniversari, hi ha xutxes, doncs es mengen xutxes, doncs un dia... No, amb això no cal. Això sí, algo que per mi és molt important ha sigut el de respirar-se les dents abans d'anar a dormir. Vale. La d'abans d'anar a dormir és sagrat. I això que abans comentàveu que els nens es queixen o tal, jo sí que us diria, doncs almenys la de la nit és sagradíssima. La de la nit és sagrada. Si no hi ha raspallada de dents a la nit, jo no comencem la nit. I 2 minuts de rellotge, allò posar, saps? 2 minuts sagrats, sí. Hi ha uns rellotges d'arena que es donen la volta, la Gala en té un, i llavors ella veu quan... I si no hi ha cançons també, que duren exactament 2 minuts i ajuden a fer això. Molt bé. Sí. Molt bé. Fluor sí o fluor no? Ui, has obert un meló també aquí. Sí o no? Sí. Tota la vida m'han dit que sí, la pasta fluorada i tot fluorat. Que tinc un altre trauma amb el... Bueno, jo trauma no en tinc cap, però... Vinga, el fluor del col·le. Claro. És veritat, abans ens donaven fluor al col·le. Amb uns gotets. Sí. Per què ho feien això? No ho sé, perquè a més sempre hi havia algú que se'l tragava. A més, ell era com molt franquista, no? I mira que bé que estem. Al meu col·le hi havia algú que se'l tragava. Ara tindries lampa revolucionada perquè... I fluor vegà trauríem també.
amb gust de És pistatxo. veritat, per què s'ha deixat de donar fluor? No, parlem. No, Què mira, passa el amb el fluor, fluor? mira, hi ha un exemple, hi ha una dentista molt coneguda, la Eider Unamuno, que divulga molt i fa aquest exemple que a mi m'encanta i sempre l'utilitzo. El fluor una mica és com utilitzar un xampú anticaspa per a una persona que no té caspa. Una mica això. És a dir, el fluor, si tu tens una persona que té un baix risc de càries, que té la boca tancada, que no menja mai sucre, que té una higiene oral correcta i que no ha fet en tota la seva vida una càries, o que no té risc de fer-ne, posar el fluor no li farà cap mal, però tampoc entrarà un benefici extra. Llavors, per contra, si tens una persona que té molta tendència a tenir càries, aquesta persona sí que el fluor li anirà bé, perquè et remineralitzarà, et farà que la superfície sigui una miqueta més dura i més resistent contra la càries. Llavors ens enganyaven, perquè ens donaven fluor una tarda i ja està, no? Vull dir, era com, bueno... Clar, l'important és anar-ho fent de manera periòdica, també. Els antifrisis fluorats, no? Exacte. I què passa? Que si et prens molta quantitat de fluor, molta, pot arribar a ser tòxic. I què passa? Que hi ha zones on l'aigua, de manera natural, ja en porta. Ah, sí? Sí, en algunes zones geogràfiques hi ha més fluor a l'aigua. Senyors de Matza, poseu fluor a l'aigua de Tarragona. No, ara no. Ara està, no sé si està prohibit, però ara no està aconsellat posar-ne. Per què? Perquè potser tu ets una persona que a casa prens molt aigua de Vichy, que té fluor, o potser prens molt de te, que també té fluor. L'aigua de Vichy va bé, sí. Llavors, clar, segons les teves circumstàncies, si ja prens fluor de base, de manera natural o així, i a sobre et prens accidentalment o et poses moltíssima pasta de dents, doncs pot arribar a un extrem així. I amb nens, clar, no controles tampoc les quantitats de pasta. I curiosament, els anuncis de pastes de dents veus sempre el raspall carregat amb tot allò de pasta de dents, que dius, és que a un nen li has de posar un granet de sorra. Això m'ho va dir la meva dona. Sí, la meva dona també m'insisteix molt, perquè jo me passo... Jo també. D'anunci de tele. Apreto la pasta fins que no tomo el dit i la meva dona, on vas? És una misèria i ja està. Però vamos, que si li esteu fent en flor està bé, no passa res, però quantitats mínimes, el que diu. Una altra, com és que costa tant, és a dir, no costa tant, a veure, quan ells són capaços ja de rentar-se les dents de manera autònoma i fins quan els heu de fer altres? Perquè això també ens deien, clar, els heu de fer altres perquè heu d'arribar a totes les dents, sobretot a les del darrere, etc. Doncs mira, més o menys, quan comencen ja a tenir més habilitats ells sols, ho poden començar a fer. Això normalment cap als 5-6 anys, jo crec que no? El teu gran és el Pol? Ell té ara 5 anys? Ara farà 5. Faran 5 a l'octubre els dos. Encara ara està bé revisar-ho i ajudar-los als pals de darrere. I amb ells a la meva almenys li va molt bé. No, fes-m'ho tu, saps? En plan, bueno... Doncs més o menys, calculeu. Jo ja he acabat el meu trivial. Ricard, no sé si tens alguna. No, portem més d'una hora. Doncs ho anirem deixant aquí. En fi, doncs el llibre. Avui mosca, com era, perdona, repeteix el títol. Una mosca dins la panxa. Una mosca, és la recomanació d'avui. Una mosca volava per la llum. Una mosca dins la panxa de Núria Noguera. On ho trobareu? On ho trobarem? Al meu LinkedIn. Ai, el LinkedIn. Ai, Déu meu. A l'Instagram tinc enllaços publicitem directament. Instagram, Clínica Noguerona a Barcelona. Molt bé. I aquí vens uns dies a la setmana. Que no ens fan publicitat, que ho hem de dir a cada vídeo. Ho hem de dir a cada vídeo, que no ens fan publicitat, que no cobrem res. Però ja m'ha arribat el missatge de que teniu obert la nova pàgina web, que l'heu revisat. Sí, molt bonica ha quedat. La intel·ligència artificial. Quan vam anar a fer un especial del Nadal al Gasco, una jugateria, s'ha d'explicar que no cobrem perquè no ens denunciïn i que estem fent publicitat a canvi de diners, que després ve Hisenda. Perquè YouTube no es cobra aquí. I a més després YouTube ens cataloga els vídeos... És per això. Sí, és per això. Molt bé. Doncs, Núria, gràcies. Queda't amb nosaltres, si vols, que acabem de seguideta. I tant, em quedo aquí. I, Ricard, bueno, jo crec que avui vols tirar la capçalera de les recomanacions igualment o no? No cal. No cal? No cal. Bueno, doncs recomanem el llibre de la Núria Nogueron. On està la clínica de Barcelona? Adreça? Tocant de Gràcia, quasi, Avinguda Riera Cassoles està... Tu creus, escolta un moment, creus que aquest matí he passat per aquest carrer? Que no l'havia conegut mai en la vida? I saps com es deia abans? Príncep d'Astúries. I he anat a Passeig de Gràcia i és un carreró interior, que sí? Com interioret, no? No, tu has anat al carrer Astúries. Pot ser.
No, però per Riera Cassoles hi ha Riera passat, Cassoles perquè és m'ha fet més gràcia gran. el tema de les cassoles quan ho ha dit el GPS. Sí. Carrer Sèneca, tota aquella Sí, zona. exacte, sí, tota aquella zona. És entre Gràcia i la zona de Sant Gervasi, que seria. Ja està. Estic a la frontera, entre un i l'altre. Molt bé. Doncs recomanem el llibre, Ricard. Avui la recomanació és el llibre. Sí. I que reviseu els vostres fills. I que reviseu, que els hi toqueu les dents. Esteu atents amb aquests tips, que avui acabem carregats de... No, de... Espera, puc una última extra? I Una tant. última extra, sisplau. Raspalls de dents. Oi, també tot un món, això. Sí? Oh, Sí. quina feinada. És que, clar, la meva filla, per exemple, mossega molt el raspall de El meu dents. també. I, clar, no li puc estar canviant cada setmana. A vegades li dic, pues així el tindràs. Però, clar, és greu, perquè... Sí. Me surt la... Ja no hi ha ni fils d'aquell, no? Ni No, peus. no hi ha cerdes, com se diu en català. Sí. Cerda tu. No. Què dius ara? Filaments, Hòstia. filaments. Filaments, molt bé. Sí, filaments de nylon. Doncs escolti'm, això, que... Pues mira, Raspall, alguna recomanació? jo et diria que sí, el gasta cada setmana, pues... Pues que capoquini, trinco. Pues sí, a veure, No, perquè em fa ràbia que el mossegui, per això li dic. Després li canviem. no us diria recomanació en concret, qualsevol raspall que sigui mínimament No, però jo què de sé, farmàcia jo o de amb 4 anys marques... ja els hi poso un elèctric perquè així han de No. moure menys a la mà, una mica amb el que parlàvem abans de la tobesa. Aquesta. Jo, o sigui, l'elèctric m'agrada, també és efectiu, però amb un manual tireu de sobres i ja està. I sobretot, respecte a les dents, també consell per a adults, no apretar, no cal apretar. Penseu que és com escombrar la pols del terra. Vale. No per escombrar més fort us emportareu més pols, doncs és el mateix amb la boca. Volem retirar la placa que és més tubet. Ostres, doncs jo apreto molt, Ja, és que ho fan tots. Jo apreto molt, és com Ja. si m'hagués de... Doncs no cal. Com si la dent hagués de quedar polida. No cal, Miquel. No. Estic polint les dents. Suau. Potser per això les tens tan desgastades, també, vés a saber. Ja podria ser. Podria ser. Escolta'm, no marxarem Vinga, va. sense recordar-te que és bruxisme, perquè has dit bruixisme i això vol dir que aniràs amb una escombra volant pel cel, Miguel. I amb això acabem. He dit bruixisme? Sí. Vale, no sé, avui Bruixa, tu. no sé, entre bruixa i cerda queda't amb el que vulguis. Exacte. Vinga, doncs, Núria Noguerón, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nos. Merci. Recordem la nova web www.ungotetllet.cat. Allà ho teniu tot, és que ja no cal dir ni YouTube, ni Amazon, ni Apple Podcast, tot ho teniu allà, el botó per deixar l'àudio, les donacions, el correu, i estarem molt contents. Ah, i hi ha una secció que podeu proposar-nos temes. De què voleu que parlem? D'això. Després, evidentment, farem el que podrem. El que ens I roti. si voleu venir, El que ens surti al queixal. i si voleu venir, també podeu. Vull dir que també hi ha una secció per proposar-nos-ho. Ah, sí. Potser us diem que no, Igual que la Núria ens va escriure per Instagram, hi ha altres persones que també ens han escrit per mail. I els hem dit que no. No és veritat. Algunes sí. No. Ah, bueno. Però es dic, per no avançar, perquè vindran els que tenen un projecte pedagògic que ens van escriure sí? per mail. És veritat. Sí. També ens agrada, perquè mola que et contactin per venir. Però això, vull dir, a través d'Instagram, per mail o a la web Però vull dir, teniu que una no manera de... vull dir que no ho comprem tot, tampoc. No, filtrem. Que som una mica... Sí, la gent també ha de saber que hem dit que no, és veritat. Claro, està. Ricard, que vagi bé. Vinga. Me'n vaig a fer Bruixisme. gàrgares De fluor. Amb de fluor. fluor. Amb fluor. O- Potser per la gola va molt bé. Abans també es donava aigua de Carme. Ostres, sí. Jo encara I recomano quina aigua I de ara et diuen farigola, que no cuinis amb alcohol I perquè quina- al rostit no li És que posis l'aigua de un Carme. vi ranci. No sé I quina Santa Catalina i d'aquestes coses antigues. Sí. Acabats. Estem acabats. Vinga, que vagi bé. Un gotet... Ah, doncs faré gàrgares amb un gotet de llet. Ara sí, un gotet de llet i a dormir. Que Bona vagi nit, bé. Miguel. Adéu, adéu. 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 I fins aquí hem arribat. Ara sí, un gotet de llet i a dormir.